Sant Antoni de Portmany fa avui un viatge en el temps i es trasllada als anys 70 amb la seva famosa festa Flower Power. Músics ambulants, disfresses, decoració i projeccions psicodèliques ompliran els carrers i els bars del municipi. Aquesta hora baixa els més petits ja han pogut gaudir d'un espectacle dedicat a ells. Molts s'han animat a ballar i a disfressar-se a l'envelat del passeig de Ses Fonts, on també hi haurà molta música aquesta nit.